Uau! Aquest lloc és espectacular! Què feu a casa de la meva àvia? No ho sabíem, que era de la teva àvia. Com és que la guàrdia us ha deixat passar? Marxeu! No volem marxar. Hem pagat per estar aquí. Bueno, ja us ho trobareu. Noies, he sentit un soroll, millor que marxeu, és perillós. Deixa'ls ja, guàrdia! Molt bé, ja us ho fareu. Sí.